Això era un regne format per terres distintes. Es deia que aquell regne tractava totes les terres per igual. Entre elles es trobava la nostra, la terra dels valencians, que amb el seu or ajudava a mantenir aquest equilibri just. O potser no era així. Segons l'article 138 de la Constitució, l'Estat garantirà la realització efectiva del principi de solidaritat, vetllant per l'establiment d'un equilibri econòmic adequat i just entre les diverses parts del territori espanyol. En el següent mapa podem observar que tenim un PIB inferior a la mitjana en relació a la resta de l'Estat. Si fem els càlculs, veurem que cada valencià rep 1.614 euros menys que la mitjana estatal. Per llei, haurien de rebre un finançament extra per compensar-nos, com passa en altres territoris, però mai ens l'han donat. De fet, paguem més a l'Estat per ajudar altres autonomies molt més riques. Això es tradueix en barracons, llistes d'espera, atur o falta de competitivitat en les nostres empreses. Inclús tenint en compte les inversions milionàries no productives que s'han fet al llarg dels últims anys, totes juntes no arriben al que ens pertocaria rebre en un únic any, 5.575 milions d'euros. Amb els diners no retornats cada any, podrien haver construït 15 hospitals con la Fe o 1.393 escoles de secundària. Això ens passa perquè no podem administrar el que tenim segons les nostres necessitats. El País Basc i Navarra administren els seus propis impostos i gràcies a això tenen la meitat d'atur que la resta de l'Estat. Administrem els nostres impostos. Volem les claus de la caixa.